Bé, també és temps de Pasqua per als britànics, però la celebren d'una manera ben diferent. La comunitat anglesa a Menorca ha celebrat el seu divendres sant segons els seus costums. Amb el te i els seus tradicionals dolços, els residents del nucli de Cal Emporter s'han reunit avui capvespre per ballar i celebrar la seva festa. Molts d'ells s'han animat a decorar el seu capell de Setmana Santa, que anomenen Easter Bonnet. Tampoc no hi han faltat les tradicionals ous de Pasqua de xocolata. El viernes de Semana Santa siempre hacen fiesta, siempre ponen los sombreros que han hecho cada uno y son todos distintos. Entonces hay que mirar todo para ver lo que es el mejor.